Entrará el Rui, fotràs el primo. Ho saps que et poden tancar el local per escàndol públic? Sí, home, tant de pebrots. Jo, a casa meva, foto el que a mi em dóna la gana, només faltaria. Sí, però a casa teva també és un local obert al públic. Ai, què collons, t'has vist algun cartell que posi reservat el dret d'admissió? Oi que no? Doncs això què vol dir? Que aquí pot entrar qualsevol capullo, com tal de que no em toqui allò que no sona. Sí, però és que quan el capullo és l'amo, la cosa canvia. Bueno, collons, hòstia, i què? Mira, una mica de pit i cuixa tendre no fa mal a ningú, collons. Ara, aquí mateix, hi fots una mica de música de varietés i l'Alemanya explicant quatre xistes, collons, això semblaria el Molina, una festa. Tant, i tant, ole, ole. Cuixa tendre, d'això en dius cuixa tendre? Què passa? Home, si t'haguessis depilat, tio, és que fots pena, fots pena. I aquests mitjons, tio, si estan més gastats que el xirri de la Càntaro, tio. Collons, ah, sí. Aquests mitjons, què els hi passa si me'ls vaig canviar divendres passat? Ah, a més, jo sense mitjons no sé anar pel món. Ara me'ls trauria i hòstia, em sentiria despullat. Fixa't. Va, a més, no et preocupis, collons, si aquí a aquesta hora ja ho saps que no entra mai ni Déu. I si Déu entrés, collons, tindríem una disputa i ell hi sortiria perdent. Ah, ja saps què passa, eh? Quan no vols que una cosa succeeixi, cony, és com això de la llei de Murphy. Has sentit a parlar de la llei de Murphy? No, i tu has sentit a parlar del principi de Parlana? No. Doncs és el principi que diu que en Hansi sempre fot el que li dóna la gana. Ja? Molt bé, oi, te fot el que vulguis. Eh? Però si entra algú jo m'esfumo, eh? I sobretot si és una tia jove. Que quedi clar. Una tia jove aquí. Ai. Collons, per cert, tarda molt, no? Deu estar preparant les agulles. Les què? Les agulles, les d'acupuntura, eh? Sí, home, les claven per relaxar la musculatura. I una polla? No, la polla no la claven, claven les agulles. Això sí, tio, es veu que han de vigilar molt de no pinçar cap nervi ni cap tendó. Uf, jo podria ser fatal, eh? Home, ni pensar-hi, tu. A mi que no em clavi ni una agulla que li salto el coll, eh? Home. Ets un cagat. Sí, home, posa-t'hi tu. Ets, a mi no em clavis cap agulla, eh? Tranquil, l'acupuntura no és el meu. Ah. Jo faig servir una altra tècnica. De conya. Hòstia! Hòstia, on vas amb aquest ganxo, collons? Si sembla tret d'un museu del terror, conyuyo. Hòstia, sembla d'allò d'aquell tio del... Bates. Norman Bates. Collons, treu-me això d'aquí. No pateixis. Això serveix per separar el teixit muscular adherit. El teixit muscular adherit? Hòstia, però això no deu fer sang, eh? Tu si fa sang, truca als Mossos, eh? Hòstia, però que exagerat ets, que no veus que és com una espàtula, que té la punta plana? Vale, d'acord, hòstia, però per què no ho fas com ho fa tothom, amb les mans? Esclar que ho faré amb les mans, però aquests gestos m'ajuden. D'acord, si tu ho dius, però tu vigila, eh? Has d'entendre que per una bona relació pacient-terapeuta, la confiança és bàsica. No, sí, home, això ja m'ho diu a mi el meu psicòleg, però a dia d'avui encara no sap quin és el meu nom real. Ah, sí? I com et fas dir? Alan. Alan Simonsen, per servir-te. Redeu original. Au, vinga, apa, que no acabarem mai. Ai, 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 ai. Que vols que passi la trucada, ja? Eh? Els Mossos. Però si encara no he començat a apretar. Hòstia, però és que tens les mans molt fredes, cony! Hosti, és que ets un fill de flor, eh? Un cagat, diria jo. Tu no hi fotis cullerada. A veure, ai, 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 ai. Però sí, ara estava pensant, com és que et vas posar a estudiar fisioteràpia a la teva edat? És allò que en diuen a la vejez la viruela? M'estàs tractant de vella, potser? Ei, no, de bon rotllo, eh? No, home, em sembla estrany posar-se a estudiar, conya, a la teva edat. Mira, ara deixa el cap mort, així, així. Tu relaxa't, eh? Sí. Relaxa't. Ai, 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 el meu cap, hòstia, el meu cap, que me l'ha separat del tronc, torna'm el meu cap, hòstia, que... De bon rotllo. Pensava tornar-te'l després que et disculpessis per haver-me tractat de vella, eh? Ai, vale, està bé, d'acord, però és que jo no em disculpo mai, però bueno, si vols ho retiro. Em sembla bé, retiro l'estrabada. Apa, que no acabarem mai, boca terrosa.
Sí, escolta, perquè estava pensant, i si ho deixem estar per avui? Jo mai no deixo una feina mig fer. D'acord, com vulguis. Ai, però m'has de jurar que no em faràs res, que no em deixi inútil per sempre més. Ui, no t'amoïnis. Tinc una bona assegurança de responsabilitat civil. Eh? Saps que fins i tot et pagarien una cadira de rodes? Okay. Sí, d'aquestes elèctriques amb motorets. Ei, són una passada. La meva tia en té una i quan se'n va fer migdiada jo li agafo per donar un vol. Ets molt graciós tu, eh? Però posa-t'hi tu aquí. Mira, m'atabals, eh? Ets tu el que per no pagar ets capaç de deixar-se ficar el dit al cul. Ui! Doncs saps que hi ha una nova tècnica de manipulació articular que encara no he pogut provar? Consisteix en traccionar a l'os de la cua i... Hòstia, no, ni parlar-ne, eh? Ni parlar-ne, que jo pel meu honor mato, vale? Mato! Saps que et trobo la pell molt resseca? Ja t'hidrates prou? Ui, que sóc una planta jo, o què? No, ho dic perquè és bo beure líquids, almenys 3 litres al dia. Hehehehe, pobres tu, diu si bevem prou líquids. Què et sembla? Recompte? Digue. Ja, per començar, quan arribem al Naranjito, un parell de sol i sombres per dir bon dia. 3 o 4 carajillos de cunyat en honor als nostres avis. Ah, exacte. Per dinar, vi d'agulla. Això sí, un parell d'ampolles. La ratafia per fer pair. Exacte, i mitja tarda, bueno, ja, un parell de gin tònics o 3 cauen només per estar a la paix. Ah, i algun cuba libre per mantenir la tradició. Que no passeu set, vaja. No, precisament. No riureu tant, no, quan us diagnostiquin una cirrosi. Ah, per compte. Bé, jo ja he escoltat prou per avui. Ja he acabat. Apa, nois! Collons! Adéu! Sap molt aquesta paia. Ens sí? Sap molt, m'ha deixat com nou. Va fer bé. Oh, ja. Home, ajuda'm, collons. No em deixis aquí barat. Oh, ja. Ara t'escolto, home. Ara què? Això és una experiència irrepetible. Com nou, nen. M'ha deixat com nou. Aquesta paia té unes mans d'or. Collons, hòstia, hauries de provar-ho. Oh. Bé, nois, fins una altra. Perdona, no m'has contestat la pregunta. Quina pregunta? Bueno, m'has dit com és que t'has posat a estudiar fisioteràpia a aquestes alçades de la teva joventut. Mira, quan estàs a la presó t'has de mantenir ocupat, si no el temps passa molt lentament. A la presó? Em van caure 3 anys. Per què? Intrusisme professional. Ah. Bogeries de joventut. Em feia passar per una metgessa d'una ONG. Tot anava molt bé. Fins que un dia va arribar un immigrant amb disenteria i li vaig receptar un laxant. I esclar, una mica més i se l'empassa el bater avall. Però ara és tot legal, eh? No patiu. Vinga. Adéu, Marcos. Adéu. Què? Com estàs ara? Tu em veus bé? Home, una mica castigadot, eh? Si és que ja m'ho deia la meva mare. Nen, al final, lo barato surt car. Sí. Mira la prova. Sí. M'he posat en mans de... Ah, ja no... Ni saborejo el sol i sombra com abans. Això com ho Santo Tomàs, eh? Una vez... Y nada más.